Aquest país nostre, quan hi ha un greu problema polític a mitjans del 1835, que hi ha una gran crema de convents a Barcelona, doncs molts convents cremen el 1835. I precisament l'Acadèmia de Belles Arts, on ara som, que aleshores encara no estava fundada amb aquest nom, però que ja era una escola acadèmica de Belles Arts, doncs es fiquen en el cap salvar moltes de les obres aquelles que haurien cremat i ho porten cap aquí. Però és que després, amb la Setmana Tràgica, hi ha encara moltes més cremes d'edificis religiosos. I amb els primers dies de Guerra Civil allò ja va ser brutal, no? Que actualment allò s'ha estudiat molt, hi ha historiadors de l'art que ho han estudiat d'una manera molt de primera mà i han arribat a una conclusió que ja era evident, no? Era evident, i és que la gran part del patrimoni del barroc català va desaparèixer en aquestes ocasions, i això fa que algunes de les grans obres que queden són obres refetes partint de la ruïna que havien quedat, si és que es podien, l'altar d'Arenys de Mar, per exemple, eren obres que es van perdre, i que en l'únic lloc de Catalunya que això s'ha conservat encara amb una prou densitat és el Rosselló, és la Catalunya Nord, perquè com que allà no era estat espanyol, no hi va haver ni Setmana Tràgica, ni hi va haver Guerra Civil, doncs allà s'ha conservat. El que passa és que, esclar, és una part perifèrica, una part no tan central com la que va patir més, que era aquí, no?